Antoni ha tornat a la benzina després de 6 anys manant un cotxe elèctric. Fa 5 mesos se'n va d'acomiadar per danys irreparables al motor. El preu de la substitució era massa elevat. Pràcticament igual que un cotxe nou. M'ha fet molta il·lusió, no va de cremar més combustible fàcil. Sabia que els cotxes també tenien un rendiment molt bo i és vera. És que tot el funcionament ha estat molt bé, ha estat el final, que ha estat un final sobtat i un poc el que m'haurà xocat és que dins la sostenibilitat que té el cotxe elèctric, en el seu funcionament no el té en el final de la seva vida perquè té components no reparables. Ara es mou amb la seva moto o amb transport públic. Segons els mecànics, el cas d'Antoni no és un cas aïllat. De fet, és més probable que passi una cosa semblant per mort d'una de les peces més delicades del cotxe, la bateria. La vida tècnica d'un cotxe elèctric, més o menys, és la vida tècnica de la seva bateria. Després has de canviar la bateria i les bateries precisament no són barates. Estem xerrant que potser pot costar una bateria 8.000-10.000 euros. Segons troben, la transició encara es troba en un punt primerenc. Una persona que té una planta baixa pot muntar un punt de recàrrega a casa seva, però una persona que viu a un cinquè pis o un segon pis d'Impalma, a on ho carrega. I una persona que té un sou mitjà i una persona de nivell mig, comprar un vehicle elèctric, per molt que li diguin que s'estalvia en combustible, és un desembolsament bastant gros. Per la seva part, la Direcció General de Transició Energètica mostra el seu compromís amb el vehicle elèctric. Assegura que dos dels projectes que duran a terme aquesta legislatura es continuarà facilitant-li les subvencions i ampliar la xarxa de punts de recàrrega públics. Queremos hacer funcional, que queremos que esté operativa y, ¿por qué no?, queremos que crezca para que el ciudadano tenga la oportunidad de encontrar esos puntos donde usar su coche eléctrico y que le sea realmente efectivo. Tot i que el futur del motor passa pel vehicle elèctric, el sector troba que encara queden passes per fer perquè sigui una opció més viable.